Bones, soc la Mireia Prous, tinc 21 anys i soc fotògrafa. Sempre he tingut una càmera a la mà, però als 14 vaig decidir que me volia dedicar a la fotografia perquè era un gran recurs per poder expressar com me sentia. Vaig començar a fer petits treballs de fotografia nudista perquè sentia que era un gran recurs en el que podia reivindicar el que és la censura als nus femenins i també expressar com me sentia. Ara mateix, després d'estudiar un grau superior, treballo l'àmbit de la fotografia de moda i sobretot a l'street photo. Rotes entrellaçades és una invitació a reflexionar sobre el viatge com una metàfora de la vida. És un homenatge a la nostàlgia i als records, als llaços invisibles que ens uneixen i que sorgeixen quan els camins es creuen. Sorgeix de que a 2024 jo vaig sentir que volia sortir d'aquí perquè no me sentia connectada amb cap lloc. I vaig decidir que volia viatjar un cop al mes per connectar més amb mi mateixa i amb el món. A mesura que vaig començar a viatjar, me vaig adonar que podia entrellaçar totes les fotografies dels viatges i que podria sorgir aquest treball. El treball consta de 36 fotografies, combino l'analògic i el digital i el blanc i negre i el color. I se poden veure de dues maneres. La forma en la que s'exposen, que serà totes com un conjunt i seguides, o en un petit format de llibre que s'obren. He intentat treure 2 o 3 fotos mínimes de cada viatge, però la meva intenció sobretot és que, ja sigui per les persones o per al paisatge, que cada fotografia estigui lligada. El 7 de juny em podeu trobar al Festival Niu.